Hola, bona tarda a tothom. Avui, últim dia d'octubre i abans de començar novembre, amb aquesta tarda plujosa i grisa, us vull recitar un dels meus articles que es diu «I si un dia jo sóc mort?». Miro al meu voltant, persones, les seves accions, intento comprendre les seves intencions, però a la vegada reflexiono i penso que ells tampoc em poden comprendre. Si la mort m'arribés de sobte, descansaria del meu patiment, i malgrat pogués pensar en l'últim moment tot el que deixo enrere, tot allò que ja no podré fer, que ja no podré dir, encara que la nostàlgia m'ofegui el cor, sabré que s'ha acabat. I sense angoixa deixaré de pensar-hi, per centrar-me en la pena de no poder veure per última vegada a la persona que dona el sentit a la meva vida, que s'apaga. I aquelles darreres llàgrimes que surtin dels meus ulls, sense poder parlar, seran per a ella. L'amor forma part de la vida i no tinc por d'ella, només que quan arribi no tingui temps de tornar a veure-la, no tingui temps d'acomiadar-me amb un fins aviat, de fer-li saber que mai la vaig oblidar ni he deixat d'estimar-la. La resta no m'importa, ni les coses ni les persones que han conformat la meva vida, inherents a la pròpia vida, i no tenen més valor que la vida que jo he pogut crear. La incomprensió de la gent de la meva forma de viure, d'expressar-me, d'actuar, ve donada del fet que jo no estic en la mateixa vida que ells viuen, i com si fos en un altre pla o una altra dimensió que em fa anar per davant del present, i com si es tractés d'una visió del que passarà, m'avenço i no entenen les meves intencions i interpretacions que vindran. I de vegades opto per no dir res i esperar. O com a molt, fer aquelles accions que només em puguin influir a mi, sense que ningú ho noti. No puc demanar que estiguin en la mateixa ona telemàtica del meu enteniment. I han sigut molt poques persones on s'ha produït aquesta connexió directa, sense que hagi calgut dir o fer res per entendre'ns. Voldria fer més per les persones, ajudar, escoltar, fer costat, però no cal que m'esforci més enllà del que pugui fer en aquell moment. Que mai ho deixo passar, i així ho faig. Sé que ho intento, i la meva consciència està ben tranquil·la, i els meus esforços són els màxims, però no sempre arribo a temps. Això em porta a reflexionar en que, per molt que vulgui, jo no podré fer més del que jo voldria. I em dono compte que insignificants som envers el tot de l'univers. Que dependents som de les circumstàncies, de l'atzar, del moment, del joc, de les persones que t'envolten, del que estiguis fent. Vull viure el que em queda de vida fent allò que vull fer i que les possibilitats circumstancials em deixin fer. Acceptar el meu destí i el que em permeti fer. I, en tot cas, participar en el meu destí. Què més em pot quedar per viure? M'agrada fer aquells desitjos, aquelles intencions, aquelles accions de bé, de portar sensacions positives a tothom. Ja no parlo de felicitat ni impossibles, sinó de complaure una persona amb una paraula, amb un missatge, una mirada, un gest, quelcom que els faci sentir bé. Un instant, potser més enllà, potser quan més ho necessiti. I si, a l'acabar aquest paràgraf, mor el meu cos, deixo d'escriure, de respirar, de patir, de pensar. Si passés això, no m'importaria que el meu passat i tot el que hagi pogut viure els emporti a qualsevol, només a aquelles persones que hagi pogut arribar al seu cor. M'importarà el record de les vivències que hem pogut compartir. I tots ells me'ls emportaré més enllà de la meva existència vital. I a tu, vida de mi vida, quedarà una part de mi, dins de tu, en el teu cos, en els teus sentiments, en la teva ànima. Jo seré en tu com tu ets en mi. Néixer, respirar, créixer, aprendre, amar, sentir, caure i aixecar-se, patir i plorar, viure, morir,
I si un dia jo sóc mort,